Doncs jo em dic Lourdes Basolí, soc fotògrafa i estic fent una residència aquí a l'Espai d'Arts de Reconvert, Fàbrica de les Arts. El treball que estic realitzant aquí a l'Espai d'Arts es diu La Sucursal i es basa en un treball documental que vaig fer a Caracas entre el 2007 i el 2009 i que mai vaig concloure i que té a veure amb la violència urbana a la capital de Veneçuela. I ara prenc com a arxiu el treball d'aleshores per fer una revisió crítica sobre aquesta representació hegemònica de la violència a Veneçuela i a Amèrica Llatina per extensió i sobre la figura del fotoperiodista. Per tant, el que estic fent és investigar sobre imatges que tenen una apariència molt similar i després substitueixo aquestes imatges per descripcions que evoquen tot aquest repertori que en el fons ja tenim i no pas violentar aquestes persones que han sigut fotografiades en contextos molt sensibles de nou. La segona via d'exploració té a veure amb aquesta invisibilitat del fotoperiodisme. Revisant l'arxiu trobo persones que miren a la fotògrafa que era allà, una fotògrafa que es creia invisible però que en el fons fins i tot modifica l'escena. Per tant, estic buscant aquesta trobada de la mirada de l'altre amb la meva, per posar en evidència aquesta presència del fotògraf. El que persegueix aquest treball és una mica pensar críticament sobre les imatges que fem d'aquests territoris i col·lectius i persones subalterns.